a tots els aficionats del Girona. Som amb Bono i l'Eloi. I des d'aquí us volíem desitjar a tots que tingueu unes bones festes i una gran entrada d'any 2017. Jo estic segur que amb la vostra ajuda, i si seguiu venint aquí a Montilivi, tindrem un any ple d'èxits i esperem que el somni d'una vegada per totes es pugui complir i sigui l'any que pugem a primera divisió. Bon Nadal a tots i visca el Girona! Joyeux Noël a tous les supporters de Girona. Qu'on soit tous unis pour atteindre l'objectif. Feliz Navidad a todos los hinchas del Girona y que estemos juntos para lograr los objetivos. Bon Nadal a todos!